Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. Intens ple, viscut aquest matí a Sant Andreu de la Barca i d'una durada pràcticament de 3 hores. El gruix del ple s'ha centrat en dues mocions que feien referència a la data del 9 de novembre, possible data d'una consulta sobre la independència de Catalunya. La primera moció ha estat presentada conjuntament per les formacions polítiques locals Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya e Iniciativa per Catalunya vs Esquerra Unida i Alternativa. Moció que ha estat rebutjada amb els vots del Partit dels Socialistes de Catalunya, Partit Popular i Plataforma per Catalunya. Democràcia 3.0 s'ha abstingut i els partits que han presentat la moció, lògicament, han votat a favor. La segona moció presentada pel Partit dels Socialistes, també fent referència al mateix tema, del 9 de novembre, ha estat aprovada i ho ha estat amb el vot de qualitat de l'alcalde Enric Llorca, ja que s'ha produït un empat de 9 a 9. L'absència excusada del regidor d'Esquerra Republicana, David Solsona, i del PSC, David Castellar, i l'abstenció de Democràcia 3.0 ha propiciat que tant Esquerra Republicana de Catalunya, Partit Popular, Iniciativa per Catalunya vs Esquerra Unida i Alternativa, Convergència i Unió i Plataforma per Catalunya votessin en contra de la moció. Els vots favorables del PSC, amb 9 regidors, han fet que el vot de qualitat decidís l'aprovació de la moció presentada pel Partit dels Socialistes de Catalunya. Sant Andreu Televisió es mostra les intervencions de les formacions polítiques en les dues mocions. Bé, doncs ara tenim una situació que és la següent. S'han presentat fora de plaç, s'han presentat dues mocions que fan referència a la convocatòria del dia 9 de novembre. En teoria, estaven fora de plaç, no haurien d'entrar. Ho hem estat debatent en la Junta de Portaveus i al final hem decidit acceptar les dues, donat que si deixéssim aquesta moció inicial que va entrar el senyor Joan Gaspar pel mes que ve, segurament hauria perdut la seva oportunitat, perquè té sentit en aquest temps i en aquest moment. Segurament el 30 d'octubre no tindrà massa sentit, o tindrà un altre sentit, no ho sabem, ¿vale? Però no el que ara pretén. Per tant, ell va presentar una moció, el Partit Socialista en aquest sentit va presentar una altra, i la idea és que, com a nosaltres no ens sap greu que es voti, doncs que es voti i que es votin les dues. D'acord? Entenc que, reitero, tot i que es van presentar fora de plaç, les admetem, i les admetem per ser justos en l'ordre en què va estar presentada. Primer va estar presentada la que va presentar el senyor Joan Gaspar i després la que van presentar el Partit dels Socialistes de Catalunya. Per tant, jo li prego, doncs, que faci una explicació, però que... ja m'entén, no? Sí, primer de tot, gràcies, senyor alcalde. Però primer de tot voldria deixar ben clar que la vaig presentar no com a Convergència i Unió, sinó com a representant de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca a l'Associació Catalana de Municipis. L'Associació Catalana de Municipis va aprovar per majoria una moció de suport del món local a la convocatòria de consulta sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre del 2014. I aquesta moció, conjuntament amb Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, la presentem avui al ple de Sant Andreu de la Barca. Com qualsevol altre poble del món, els catalans i catalanes tenim el dret a decidir el nostre futur en llibertat, un dret que està reconegut en els principals tractats internacionals. Així ens comença la moció. Saltaré diferents coses que parla de les manifestacions, etc. Però us diré que una gran majoria social, com tots sabeu,
ens ha demostrat en els darrers anys que està a favor de l'autodeterminació dels pobles i que reivindica el dret a decidir i vol exercir per tal de recuperar les llibertats perdudes. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar, per a ser creïble i il·lusionant per la ciutadania, el compromís de totes les forces polítiques d'iniciar una nova etapa del país marcada per la defensa i aplicació de l'estat del benestar, el combat contra l'atur, el combat contra la pobresa, el combat contra les desigualtats i la lluita sense excuses, ni treva, ni excepcions contra la corrupció. M'he saltat quasi tota una pàgina, per tant em permet el luxe de tornar-ho a repetir. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar el compromís de totes les forces polítiques d'iniciar una nova etapa del país marcada per la defensa i ampliació de l'estat del benestar, el combat contra l'atur, el combat contra la pobresa i el combat contra les desigualtats i la lluita sense excuses, ni treva, ni excepcions contra la corrupció. El Parlament de Catalunya acaba d'aprovar per una majoria àmplia i transversal de totes les forces parlamentàries la llei de consultes populars no referendades i participació ciutadana. Aquesta llei ha estat avalada pel Consell de Garanties Estatutàries i dona empara legal a la consulta sobre el futur polític de Catalunya. El president de la Generalitat, l'honorable senyor Artur Mas, convoca a la ciutadania de Catalunya per la consulta del dia 9 de novembre de 2014, una consulta no referendada, que ens demana que ens hem de comprometre a tirar endavant els ajuntaments catalans de forma reiterada. Els ajuntaments garantíem la llibertat individual i el procés democràtic, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per la possibilitat de la celebració de la consulta, de forma coordinada amb el departament competent del Govern de la Generalitat de Catalunya. Així mateix, fem una crida a la ciutadania a participar-hi de manera activa, cívica i pacífica. I ara em permetreu que llegeixi els acords. Primer acord, mostrar el suport a la convocatòria de la consulta del 9 de novembre, repeteixo, consulta no referendada, del 9 de novembre del 2014 per decidir lliurement el futur de Catalunya dins de l'exercici dels nostres drets democràtics i prendre el compromís de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca amb la realització de la mateixa, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer-la possible, fent una crida a la participació. Segon, donar ple suport al president i al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya i als partits polítics que donen suport a la convocatòria i a la materialització de la consulta del 9 de novembre dins del marc legal que la llei de consultes populars no referendàries i participació ciutadana aprovada pel Parlament de Catalunya ja que respon a la voluntat majoritària del poble català i dels seus representants. Tercer, comunicar aquest acord en el període de 5 dies des de la seva aprovació al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya i als grups parlamentaris, també a l'Associació de Municipis per la Independència, a l'Associació Catalana de Municipis, que ho trameten de forma conjunta al president del govern espanyol, al president del Congrés de Diputats, al secretari general de les Nacions Unides, al president del Parlament Europeu, al president del Consell de la Unió Europea i al president de la Comissió Europea. Gràcies. Vamos a ver. CiU ha recalcado varias cosas, corrupción, limpieza. Yo creo que, además, lo considero como un hombre honrado, yo creo que tiene que estar avergonzado de haber tenido un saqueador del pueblo, un saqueador del bien común. A mi em permetrà el senyor alcalde que faci una intervenció perquè no estic d'acord amb que s'insulti. Primer punt. Estem aquí per debatre una moció. Aquest saquejador que vostè diu està al jutjat. Per tant, dediquis a la moció. Vamos, senyor saquejador. Vamos a canviar el nombre. Jo li prego que s'atingui a l'àmbit de la moció. Vamos a canviar el nombre. Defraudador. Es lo que ha dicho la fiscalía, ¿no? Bueno, defraudador, yo creo que usted tendría que aprovechar, esto es una tribuna pública, hay gente aquí, hay gente oyendo, aprovechar y decir, bueno, CiU estamos arrepentidos de haber tenido un señor como este, que nos está manchando el nombre. Señor Marín, torno a dir, yo no entro en aquesta qüestió,
que en aquests moments estem debatint una moció que ha llegit el senyor Gaspar, sí, ja està. Jo li prego ara, en la que consulta, vostè senyeixi la consulta, aquesta moció. A la consulta. Vamos a ver, la moción está, yo he apoyado para que se exponga aquí en el Pleno, porque creo que se, democráticamente, o sea, ustedes tienen que tener derecho a que se divulgue la moción esta porque son sus ideas, ¿no? Pero bueno, además, en la consulta es una consulta, si es la política, ¿no?, referente a este tema, de que yo, bueno, podría estar de acuerdo, pero a nivel de que se consultara, porque sería un desgajamiento del territorio, de que se consultara es como una propiedad horizontal, todos los vecinos tienen derecho a todo, a todas las partes, ¿no? De que se hiciera una consulta a todo, estaría de acuerdo. Sí, sí. Y por eso ustedes se quedan cortos. No, no, la consulta que se haga a toda España. Es que no hay ningún problema. Vale, entonces, si hemos de hacer consultas, una consulta muy interesante sería lo que de verdad interesa al pueblo. Lo que de verdad interesa al pueblo, por ejemplo, que nos hagan una consulta a todos. ¿Estamos de acuerdo en la reforma laboral esclavista que han hecho? El pueblo, ¿qué opine? ¿En los recortes está de acuerdo el pueblo en los recortes que se ha hecho? ¿Está de acuerdo en la deuda que se nos ha metido? ¿Están de acuerdo o no? ¿Y está de acuerdo en la rebaja de pensiones también hacia la esclavitud que nos ha hecho? Esas son consultas muy interesantes. Si usted quiere meterla, lo de la independencia, en esa consulta, pues bueno, métala. Pero yo creo que las otras son más importantes. Y bueno, y nada más. Si CIU no pide perdón, pues bueno, señor, yo no puedo hacer nada. García Bravo. Sí. Bueno, este grupo municipal viene manifestando desde hace muchísimo tiempo que el derecho a decidir está bien, pero no exclusivamente en términos territoriales. Y en eso me sumo a lo que dice Plataforma por Cataluña, que a los ciudadanos se nos tiene que consultar sobre muchos temas y no se hace. Eso es básico. La voz del ciudadano hay que escucharla. Dicho esto, celebrar esta consulta, porque quiero recordar que ya hay una ley de consultas recurrida en el Tribunal Constitucional, aprobada por el tripartito, que la llevó al Constitucional, la llevó el Gobierno de Zapatero, la llevó PSOE. Ahora parece ser que va a suceder lo mismo, por lo menos el ministro Gallardón ha dejado dicho antes de irse, que antes de dimitir, que va a recurrir, que se va a recurrir. Se va a recurrir un texto que no lo conocemos, porque no está aprobado, que no está publicado, y se va a dar soporte a una convocatoria que tampoco está convocada. O sea, que el objeto de la moción es, estamos anticipándonos a cosas que todavía no se han producido. Pero dicho esto, hay una incongruencia entre lo que se somete en esta votación y, por ejemplo, nuestro reglamento orgánico municipal. Nosotros como ayuntamiento, y usted ha votado a favor de ese reglamento orgánico municipal, permite las consultas en este municipio, pero única y exclusivamente en sus temas de competencia. Usted ha votado ese reglamento orgánico municipal y lo dice allí. Sí, lo dice. O sea, mire, nosotros queremos una consulta no restringida a temas territoriales, no una consulta única y exclusivamente centrada en temas de independencia, no la queremos así, queremos consultas ampliadas, pero claro, dentro de un marco legal, no podemos invadir competencias que son de otro, porque mañana puede salir el Palau diciendo que quiera la independencia de San Antonio de la Barca, se permitirá, o como el señor Tardá, que hace poco negaba la capacidad de Tarragona de poder pedir la independencia de una futura Cataluña independiente. Mire, cada uno, las consultas tienen que someterse, hay que escuchar a la ciudadanía, pero cada uno en el ámbito de sus competencias, y preguntar a la ciudadanía no únicamente exclusivamente los temas que nos interesan, sino en los que les afectan. Simplemente esto, muchísimas gracias. Bé, el senyor Gaspar, i la moció, lògicament, perquè com és el representant de la CME, doncs també és correcte que la llegeixi ell. És molt clar, la llei de consultes es va aprovar en el Parlament divendres passat. Aquesta llei de consultes amb un suport majoritari, amplíssima majoria, permet consultar tot això. I tant, la llei de consultes aprovada pel Parlament de Catalunya divendres passat permet consultar tot això, que jo també estic d'acord en què s'ha de consultar en el seu moment. I ara és el moment de consultar a la ciutadania quina relació vol tenir,
quina relació vol tenir amb l'estat espanyol. I és així de clar, i quina polla, es pot votar que no, es pot votar que sí, es pot votar que sí i que no. No hi ha problema, totes les opcions hi tenen cabuda. És legal i acordada aquesta llei, oi que és legal i acordada aquesta llei? On hi ha problema? On hi ha problema de que la democràcia parli? On hi ha el problema de posar les urnes al carrer perquè saber realment què vol la ciutadania de Catalunya? Jo no el trobo per enlloc. Les lleis no poden ser restrictives. Les lleis no poden anar en contra de la voluntat d'un poble. Les lleis no poden fer que el poble català no pugui expressar la seva opinió sobre una qüestió cabdal com és la seva relació no només amb Espanya sinó amb el món. Ja no entrem a defensar els posicionaments. Jo avui no vinc aquí a defensar el sí-sí, que tothom sap que jo votaré sí-sí. Jo no vinc a defensar això, jo vinc a defensar la democràcia. I això és el que demanem, ser demòcrates. Perquè nosaltres som demòcrates i volem votar. I ho farem, perquè a més de demòcrates som cabuts. I si hi ha alguna llei que no ens permet votar, doncs insistirem perquè aquesta llei canviï, perquè hem de votar. El que jo no entenc de cap de les maneres és com pot ser que allò que dota a la democràcia del seu pes, la pròpia legislació li prohibeixi. El principi democràtic, que és un principi universal, s'està vulnerant. S'està vulnerant. I no hi pot haver cap llei al món que vulneri el principi democràtic. No hi pot haver. Se'ns està traient la veu. Se'ns està traient la veu. I que ens hem de quedar de braços plegats i dir que tot continua igual. La fal·làcia dels 47 milions contra els 7 milions. Però què és això? Què és això? Com pot ser que votin una qüestió com la independència de Catalunya, la relació de Catalunya amb Espanya a nivell federal o continuar en el mateix statu quo que estem fins ara? Com pot ser que també ho hagin de decidir altres persones que no hi tenen res a veure amb tot plegat? Perquè és així. Perquè sempre estarem sotmesos amb aquesta majoria. Sempre estarem sotmesos amb aquesta majoria. Per tant, no siguem falaços. La democràcia s'ha d'exercir en totes les condicions de garanties que permetin a que la veu del poble sigui escoltada. I és el que demanem. Exercir la democràcia amb totes les garanties perquè la veu del poble sigui escoltada. Em sembla que és molt fàcil d'entendre. Em sembla que és molt fàcil d'entendre. Jo no sé quina polla. Escòcia han votat, escolteu, ja ha guanyat el no i s'ha acceptat. El 88% de la població catalana acceptarà el resultat. Ni trencaments, ni anem barallant-nos pel carrer, ni... No, escolti'm, si és que estem tots aquí tranquil·lament argumentant. I aquesta és la nostra força, això és el que ens fa una societat madura. Que no som una societat madura? Que nosaltres ens hem de dir com hem de ser? Que ens hem de dir cada dia com ens hem de vestir? Que ens hem de dir cada dia com hem de pensar? No, em nego rotundament a que m'obliguin a pensar, a vestir i a ser d'una manera determinada. Jo també. Perquè no dona suport al 9N. Per tant, no m'allargo més. Em sembla que la democràcia cau pel seu propi pes i el 9N estic convençut de que votarem, però votarem els del no, els del sí no i els del sí sí. I ens hi veurem aquell dia i anirem tots a votar. I serà una gran festa i acceptarem els resultats. Gracias. Yo creo que a veces cualquier moción, es decir, se acostumbra a hacer la justificación previa a los acuerdos, evidentemente con lenguajes que cada uno quiere expresar y depende de qué ideario tenga, de alguna manera, ¿no? De todas maneras, esta moción consta de tres puntos, o sea, que es tan sencillita, que, y uno de ellos es simplemente dar conocimiento al Parlamento, a los partidos políticos que lo conforman, etcétera, etcétera. Pero hay dos puntos que son de acuerdos, que son simplemente de acuerdos, que no va más allá. ¿Y de dónde va, no va más allá? Es de estar diciendo, nos den soporte al Parlamento, al presidente, a los que han votado incluso la ley de consultas, que la han votado.
y no han votado una ley de referéndum, una ley de consultas, que a la vez esa ley de consultas nos va a ir muy bien a las entidades locales para poder hacer consultas, que hasta ahora no podemos hacer ninguna consulta al pueblo de cómo queremos una avenida de Constitución o cómo queremos no sé qué. Pues ahora la hemos votado. Y la hemos votado a una serie de grupos que están aquí a favor. Lo que se está pidiendo es simplemente, oiga, denos soporte para que esta consulta se pueda hacer. ¿Qué es legal o ilegal? Espérense, esperémonos todos. Pero lo que sí es lo que nosotros entendemos es ese derecho a decidir de cualquier ciudadano o cualquier ciudadana. Y ese derecho no se lo puede quitar la interpretación de una serie de personas, por muy alto nivel que estén. Eso es usurpar la personalidad. Entendemos además, por aquí se ha dicho, lo que pasa que en todo caso es un tema que nosotros ya desde inicio de este tema, de la consulta, que por cierto está tapando mucho lo que está ocurriendo en Cataluña, está tapando mucho y muchos intereses desde los medios de comunicación a que esto sea un tema que se siga estirando. Y luego, después del 9 de noviembre, vendrá lo de las elecciones y seguiremos un año y medio o dos donde el capital sigue danzando por ahí y no se toman medidas en el Parlamento para poder ayudar a la población de Cataluña. Nosotros cuando hemos dicho, y además no tiene nada que ver, no va a ser que alguien confunda los temas de la pinza, pero desde el inicio siempre hemos dicho, queremos decidir todo lo que conlleve a una población, todo lo que conlleve a Cataluña, lo queremos decidir todo. Queremos decidir o que decidan los ciudadanos de Tarragona qué pasa con Barcelona World, cuando están haciendo ahí un macro, que hay partidos que están a favor incluso, van a modificar planes generales de urbanismo para que se implemente, porque es su modelo. Pero queremos también decidirlo el resto de ciudadanos, no solamente los políticos. Nosotros vamos a votar a favor porque lo que al final en los acuerdos nos está diciendo es denos soporte desde la administración local para tirar adelante la consulta, no el referéndum. Y además, dentro de lo que hay establecido, nuestro grupo, que aún no se ha definido y además nuestra coalición es muy heterogénea, hay una serie, hay las preguntas, donde ya no se sabe más qué filigranas se pueden hacer. Sí, no, sí, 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 no. Es decir, es que, ¿y qué más filigranas vamos a pedirle a la ciudadanía para que sean federalistas o no federalistas? Que es que ya es imposible rizar el rizo. Votaremos a favor de la moción. Bueno. No me gustaría extenderme mucho, pero yo creo que voy a intentar dos cosas. Aclarar un poco el tema de la legalidad y aclarar clarito la postura del PSC en Cataluña. Aquí se ha hablado, y ahora lo diré, como la palabra democracia por encima de... Pero da la casualidad que nosotros en el 78 nos dimos una constitución. Yo no tengo la culpa, ni el PSC tiene la culpa, de que este país se diera una legalidad. Y la legalidad era que eligió ser un país constitucionalista. Que se diera una constitución como tantos países hay. Por ejemplo, se ha hablado del caso escocés, claro. La Constitución inglesa es una constitución histórica, flexible, consuetudinaria, que quiere decir que es predominantemente no escrita y que además el uso de esa constitución no escrita significa también que se puede modelar. Es decir, cada día los jueces, el poder legislativo puede cambiar esa constitución inglesa. Con una norma normal, lo que pasa es que siguen el camino de esa flexibilidad, con lo cual modificarla es simplemente lo mismo que modificar una ley cuando la modificamos en el Parlamento o en las Cortes. Por consiguiente, nosotros nos hemos dado una legalidad y estamos sometidos a ella y tenemos que respetarla. Lo otro es romperla. Pues si se ha de romper, hágase clarito, con un programa
que diga mi programa es independencia, mi programa es esto, mi programa... Ya está, y no hay más que hablar. El PSC está a favor de los que los catalanes y las catalanas decidan. Faltaría más. Estamos de acuerdo con una consulta legal y acordada. Siempre lo hemos dicho, legal. No habrá ninguna solución estable que no pase por el voto de los catalanes y de las catalanas. Estamos de acuerdo. Estamos de acuerdo, por eso el otro día en el Parlamento lo votamos, en votar a favor la ley de consultas populares no referendarias. Pero, ¿cuál es el problema? Que la ley, cuando vaya al Constitucional, porque no os quepa la menor duda, en el mismo instante que se publique la ley y el decreto, el Partido Popular, el Gobierno, va a ir y la va a impugnar. Todos sabemos que en el mismo instante en que el Gobierno, en su impugnación, mencione el artículo 161.2 de la Constitución, no tiene que decidir ni el Tribunal Constitucional ni nada, ni siquiera el Gobierno, ni el Tribunal Constitucional ni los jueces. Queda automáticamente suspendida la consulta. Lo que pase después, yo no lo sé, pero esa es la legalidad y quedará suspendida. Es decir, nosotros estamos de acuerdo en la ley de consultas que la votó nuestro partido en el Parlamento, no referendarias. ¿Por qué? Porque es una ley, aquí se ha dicho, es una ley que permite todo tipo de consultas a ciudadanos en materias propias del Estatut de Cataluña. Por consiguiente, estamos de acuerdo, porque esa ley, estoy convencido que el Tribunal Constitucional no la va a declarar ilegal. Lo que hay es el otro punto, que es el de la consulta, en la que se hace vía esta ley de consultas populares, no referendarias, se hace una pregunta propia de un referéndum, donde además la pregunta no es clara ni tiene una respuesta unívoca. No nos engañemos. Yo cuando vaya un señor que apenas sabe leer y escribir y le diga, oiga, pique aquí, pique aquí, pique acá, no se va a enterar. No es clara y la ley tiene que ser, el referéndum debe ser una pregunta clara. Clara y con una respuesta inequívoca. Es decir, que se está utilizando una ley de consultas que nosotros apoyamos en el Parlamento para hacer otra cosa. Una pregunta que no es propia de la ley. Más clarito, es querer pilotar, el otro día lo decía Iceta, un avión con un carné de coche. Yo digo, es hacer una carretera para saltarnos el semáforo. Es eso. Entonces, como esta ley va a quedar automáticamente suspendida y el decreto también, el día 9 nosotros entendemos que no se puede hacer. El error fue poner la pregunta que sirve antes siquiera de aprobar la ley, de no consensuarla. Y nosotros qué pedimos, que se siga trabajando para poder hacerla. Claro que queremos que el pueblo catalán vote, pero que vote con todas las alternativas y en una pregunta clara e inequívoca. Y actuando dentro de la legalidad. Y la legalidad que en este país nos hemos dado es la que tenemos. Y si queremos saltárnosla, digámoslo, pero hemos tomado el camino que además nos va a llevar posiblemente a un camino sin salida o a un precipicio. El PSC que apuesta, y lo digo porque como luego hay otra moción nuestra, quiero dejarlo claro. Apostamos por la reforma constitucional, naturalmente, queremos un país federal. Somos partidarios de la reforma constitucional, que se reconozca el carácter plurinacional de España, que se nos dote de unas estructuras federales, que garantice el despliegue de nuestro autogobierno, que blinde las competencias en materia de lengua, educación y cultura y haga posible un pacto fiscal que asegure el principio de ordinalidad. La creación de un consorcio tributario presidido por la Generalitat que gestione todos los impuestos soportados por Cataluña.
Y si queréis más aclaración, porque a veces alguien, pues no, no quiero, os lo voy a decir. ¿Qué quiere? ¿Qué quiere el PSC? No. Es que con esto estoy contestando, esta y la mía. No diré nada en la próxima. Ya estará contestado. ¿Qué pedimos? La definición de España como un Estado federal. El reconocimiento de que España es una nación que integra naciones. La definición de las competencias precisas del Estado, que queden muy claritas, las nuestras y las del Estado. El reconocimiento de una asimetría competencial, que es lo que quiere decir asimétrico. La consideración de los temas lingüísticos, educativos y culturales como competencia estricta de las comunidades con lengua propia. La constitucionalización de los principios de solidaridad y ordinalidad que han de informar la financiación de las autonomías. La descentralización efectiva del Poder Judicial y la transformación del Senado en un Consejo Federal integrado por los gobiernos autónomos. Esa es nuestra postura. En definitiva, además que se ha dicho aquí, relanzar la economía y crear los puestos de trabajo, mejorar la calidad de la sanidad y la educación pública y garantizar la protección social, revitalizar la democracia y combatir el fraude fiscal. Esa es nuestra postura y creo que está clarita. Moltes gràcies. Jo vull respondre només i seré ràpid, eh? El senyor Marín no sé com dir-li les coses, la veritat és que no sé com dir-li, perquè primer de tot ho he dit. La moció la parlo jo perquè sóc el delegat de l'Ajuntament a l'Associació Catalana de Municipis. Però és una moció que han presentat Iniciativa, Esquerra i Convergència. No Convergència, primer punt. O sigui, això que et quedi clar i vull que sigui així. Segon, no sé per què has acabat la teva... Deixem-ho així. Que he de demanar perdó? Senyor alcalde, he de demanar perdó? No entrem. Joan, no entris en això perquè si no donaràs lloc a un altre debat en el que jo us demano que no entreu. La moció... No, tu no tens cap... Espera, espera. Marín. Marín, por favor. Senyor Bravo. Por favor. Senyor Bravo, ara li vull contestar a vostè. És que nosaltres presentem una moció... Si tu crides, jo encara cridaré més. I se'm farà la veu... No, sisplau, guardem la compostura. Cali, gràcies. Senyor Bravo, no sé, no soc molt legalista. I ja vaig aprovar el ROM amb la idea que es podria anar modificant i coses que... I no s'ha tornat a parlar, però bueno, és cert, el vaig aprovar. La moció, nosaltres hem presentat poques mocions en tota la legislatura i totes han tingut tendència a que siguin municipals. N'hi ha alguna que no... Però aquesta és una moció de suport. Jo no demano una moció per fer consultes. És una moció de suport. Per tant, una moció de suport a la llarga, tal com ha dit, diguéssim, el Guernica, dona favor també al municipi perquè podrem fer consultes. Donem una moció de suport a la consulta. Simplement això. I la consulta, evidentment. Que voleu fer-la a Espanya? Per què? Per què? Perquè Catalunya està dins d'Espanya. No, el senyor Grill també, i també ja s'ha dit. Catalunya està dins d'Espanya? Esclar, que no està dins d'Europa. Permeteu-me la ironia, estem a l'ONU també. Potser que la fem a tot el món ja. Home, per favor, som els catalans que estem demanant l'autodeterminació, uns i els altres que no la volen, doncs que tinguin dret a anar a votar, sí o no, els catalans. Senyor Nieto, el felicito per la seva explicació. Amb els 7 minuts que ha parlat, com a mínim ha dit 25 vegades legal i legalitat. És fabulós. Resulta que el Parlament és legal. El Parlament de Catalunya és legal, pregunto. Resulta que l'Estatut de Catalunya, malgrat el PP el va impugnar, avui és legal. No sé el número, però hi ha un article que diu que tenim dret a fer una llei de consultes. Per tant, la llei de consultes, senyor Nieto, és legal. És legal. I la llei de consultes no és referendada, consultes no referendàries. Una consulta per saber el que opina el poble. Res més. És que vull dir, això és tan senzill, com ha dit abans l'Albert, de la democràcia. No demanem res més. Tot el programa que heu presentat després, que és la defensa de la vostra moció, tot el programa és com si fos un programa electoral.
Bueno, ja vindran eleccions, ja ho presenteu com a programa electoral i ja veuran els vots com van. Però a mi intentant tantes vegades a l'encaix de Catalunya dins d'Espanya i dono fe d'això i sempre ens ha sortit malament, que ja és hora, ja és hora, i nosaltres som els primers que hem canviat, ja és hora de demanar al poble què és el que vol. I la pregunta, senyor Nieto, la pregunta és claríssima, no podem tatxar el ciutadà que no sap llegir. La pregunta diu, vols que Catalunya sigui un estat independent? Sí o no? Tens perfectament de dir no. I després dius, ostres, si dic que sí, continuo llegint perquè el ciutadà sap llegir, continuo dir, diu, vol que tingui... Escolta, està clara la pregunta. I tens poder de contestar sí, no i puntó. I si vols posar a baix sí o no, imagina't que si vols ser federal, es veu clarament, diré que sí, perquè vull canviar l'estat de Catalunya, i segon, vull que sigui independent, no, perquè vull ser una altra alternativa. No et preocupis, si amb la... Perdó. Si amb el resultat surt el sí, un canvi, i a baix surt un no, segurament es tindrà que fer l'estudi de que l'alternativa que es demana és la democràcia o una altra cosa. Per tant, la pregunta no podem tatxar-la de que el ciutadà no l'entendrà. No, home, no. La pregunta està claríssima. I la resposta ha de ser claríssima. Insisteixo, és legal, és legal. Vostès l'han aprovat com a llei de consultes, com a llei de consultes, només aquí, parem, llei de consultes és legal. I a la vegada, insistint, i ho dic jo, convergent, políticament discípula del Jordi Pujol, del Miquel Roca i del Ramon Trias Fargas, i ho vaig escriure-ho, i no me n'arrepenteixo ni me n'avergonyeixo, de la ideologia política, ho dic jo, i ho he repetit dues vegades. Ara acabo. Gaspar, constatem, tal com li he dit al senyor Marí, vale, que no entrem té en raó aquesta tessitura, li té dic raó a vostè, però que no entri en aquesta tessitura. Però el paràgraf que hi fa perquè repetit, si no desviarem el debat. D'acord. Per tant, obviem això. Obviat. Ho dic jo, com a convergent, que ho he repetit dues vegades, perquè som conscients de que hem de millorar i canviar aquest país. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar el compromís de totes les forces polítiques per portar una nova etapa de país marcada per la defensa i ampliació de l'estat de benestar, del contra l'atur, del contra la pobresa, contra les desigualtats i sobretot la lluita contra la corrupció. Evidentment, això ens donarà peu a crear aquest nou país. Per tant, és legal i necessari escoltar la veu del poble. Gràcies. Molt bé. Jo els hi prego, jo faig un altre torn d'intervencions, els hi prego brevetat. Comencem per el senyor Marín, continuem. Bueno, mire. Senyor Marín, brevetat, eh? Sí, fíjese en mí cómo se pide disculpas a los votantes, porque lo voy a hacer yo. Plataforma per Catalunya pide perdón a los votantes de Sant Andreu de la Barca por haber tenido una persona no idónea al frente de Plataforma, por lo cual la hemos expulsado y reiteramos disculpas. Hemos escogido otro presidente y nos avergonzamos del anterior. Ahora siga usted mi ejemplo y haga lo mismo con el suyo. A ver, deixem-ho estar. Senyor García Bravo, breu. Breu, sisplau. La legislación estatal desde siempre. La legislación estatal desde siempre ha permitido la realización de consultas. Desde siempre. Y la ley de consultas del Parlamento de Cataluña del año 2010 no difiere de la estatal y la ley de consultas del año 2014 no difiere de la estatal. Ambas, una está recurrida en el Constitucional por el Partido Socialista y esta será recurrida por el PP. O sea, las dos decisiones que ha tomado el Parlamento de Cataluña han sido recurridas por los dos gobiernos, una vez PSOE y otra PP. Y una vez, dentro de poco, será recurrida por el PP. Supongo, vamos, igual luego se echa para atrás. Ahora, dicho esto, ¿al margen de estas leyes del Parlamento se pueden celebrar consultas? ¿Al margen de estas leyes, si no existieran estas leyes aprobadas por el Parlamento de Cataluña, se podrían hacer consultas a nivel municipal, a nivel autonómico y a nivel estatal? Sí. ¿Cuántas se han hecho? Yo solamente conozco un ayuntamiento que viene haciéndolo de forma regular, que es un ayuntamiento de Granada.
que se pregunta al ciudadano por lo que quiere. Pero al margen de este ayuntamiento, que es una cosa que ya se viene, reiterando desde hace muchísimo tiempo, el marco jurídico existe para pedir, para realizar consultas dentro de las competencias de cada institución. Las competencias que son de la Generalitat de Cataluña pueden realizar consultas. Las competencias que son de los ayuntamientos pueden realizar consultas sobre sus ciudadanos. Y las consultas del Estado, y hemos tenido ya dos referéndums, las podemos hacer. El problema es que no se quieren hacer. Si el problema es que no se quieren hacer. El problema es que solamente las hacemos cuando nos interesa hacer y en muy contadas ocasiones. Y eso es lo que defiende, por lo que, entre comillas, se abstendrá Democracia 3.0 en esta moción. Porque lo que queremos es que no se centren el derecho a decidir en única y exclusivamente en un tema, en temas territoriales, sino en temas sociales, en temas como se ha hablado, del marco laboral, en temas de pensiones, en temas si queremos un teatro municipal o no tenemos un teatro municipal como equipamiento, o si queremos un centro comercial a la entrada del teatro. Eso es lo que está defendiendo el Grupo Municipal Democracia 3.0. Eso es lo que estamos defendiendo, que los grandes proyectos, lo que nos afecta verdaderamente a los ciudadanos, eso se nos consulte. Eso es lo que defendemos. Muchísimas gracias. Senyor Albert. Bé, fixeu-vos en, sí? Fixeu-vos en la paradoxa. Brevetat. Molt breu. Fixeu-vos en la paradoxa. Jo no dono ni un argument per votar sí, oi que no? I vostès, el seu argument se sustenta en que només hi ha una via possible, que és el federalisme. Escolti'm, deixem que la gent voti i aleshores podrem fer aquest debat i jo podré sortir al carrer i intentar convèncer la gent de per què hem de votar sí i vostès podran sortir al carrer per convèncer la gent que han de votar si no. I el PP, suposo, que sortirà al carrer a convèncer la gent que voti no. On està el problema? Si és que ja ho estem fent. Però quina és la diferència? Que encara no podem anar a votar. Però és que ja ho estem fent, si ja estem debatent sobre el model que volem per Catalunya, si ho estem fent. És absurd o no és absurd? És absurd o no és absurd? La Constitució espanyola es va aprovar l'any 78. Jo vaig néixer aquell any. Els qui en aquell any veu poder votar la Constitució espanyola i per tant veu participar segurament activament del debat que es va generar, sabeu perfectament de que veníem de la negra nit del franquisme i que per tant calien acords polítics per assegurar la democràcia. I aquell estat excepcional, no podem permetre que ens condicionin en el 2014, perquè ja no ho estem. Quants anys fa que estem en democràcia? Escolteu, però si és molt fàcil. Si és que és molt fàcil. Jo avui no vinc a defensar el sí, vinc a defensar la democràcia. I vostès també, perquè vostès també tenen el seu model. Defenseu-lo igual que nosaltres defensarem el nostre. Però que decideixi el poble de Catalunya. Dir que la consulta no es pot fer perquè en realitat és un referèndum, vostè és jurista, vostè ho sap, no és un referèndum, és una consulta. Una consulta és dir al poble de Catalunya, escolti, vostè què prefereix? Vol que Catalunya esdevingui un estat? Sí? No. En cas afirmatiu, vol que aquest estat sigui independent? Sí? No. A partir d'aquí, és el govern de la Generalitat de Catalunya i el seu Parlament qui ha de prendre les mesures adequades per saber si aquesta consulta l'aplica o no l'aplica. Que aquesta és la gran diferència amb un referèndum, perquè el referèndum és vinculant. Aquesta consulta no ho és de vinculant. No és vinculant. Però què més volen? Que ens baixem els pantalons? És que no pot ser. En cap cas es pot defensar que aquesta consulta ha de ser legal i acordada, perquè és que ja ho és. És legal i acordada en el marc del Parlament de Catalunya, acordada per la majoria del Parlament de Catalunya i legal perquè hi ha una llei de consultes que la permet fer. Clar, és que... Ara li poso jo una tessitura que li posava l'altre dia quan vam tenir el mateix debat, senyor Nieto. I la tessitura és... Vostè fixi's que la llei de consultes, que està dins el marc de l'estatut retallat, d'aquell estatut famós que segur que s'aprovaria sense cap mena de problema, doncs aquell estatut retallat, dins aquell marc aquesta llei de consultes hi té cabuda. Per tant, hi té cabuda dins de la Constitució. És impugnable pel Tribunal Constitucional? No. El decret ha d'anar al Tribunal Constitucional? No.
el Tribunal Constitucional no té competències per determinar si aquest decret és aplicable o no és aplicable. Fixi's bé el que li diré ara. Ho tenen molt negre per justificar que no anem a votar el 9N. Ho tenen molt negre, i no em refereixo a vostès, em refereixo al govern espanyol, que és qui ho vol impugnar. Ho tenen molt negre. Escoltin, deixem de fer l'orni, tinguem un debat com el que estem tenint, defensant els nostres posicionaments, com ha passat a Escòcia, i anem a votar, i acceptem els resultats, i a partir d'aquí, doncs, segur que tot ens anirà molt bé. I no emboliquem més la troca perquè no és necessari, anem al 9N, votem i ja està. Moltes gràcies. Sí, mira, brevemente. Señor Gaspar, yo no he dicho en ningún momento que la ley de consultas no referendarias no sea legal. Todo lo contrario, si escuchas lo que he dicho antes, he dicho esa ley en el constitucional será constitucional, porque permite hacer esas consultas que dice el señor Bravo. Y nosotros estamos de acuerdo en abrir eso para que se consulte en las competencias propias del Estatut d'Autonomia i de la Generalitat de Catalunya i en las propias de este ayuntamiento. Cuando dice, vamos a votar si queremos un teatro o no. Pues sí, señor. Esa ley la apoyamos por eso. ¿Dónde está la trampa? La trampa es que es una consulta, es una ley de consultas populares y no referendarias. Y la pregunta que se hace es una pregunta propia de un referéndum que es competencia exclusiva del Estado central. Ese es el problema. ¿Quién dice que no queremos nosotros? Claro que queremos consultar, lo he dicho. Nosotros estamos a favor de la consulta. Pero precisamente usted lo ha dicho antes. Todas las veces que hemos intentado hemos fracasado. Oiga, pues entonces busquemos otro camino, que es el camino que estamos ofreciendo. Por eso digo que la primera vía, la más sensata y la más correcta, será al final la nuestra. Y eso es un debate y tal, pero no fastidiemos, tenemos un Estado que nos ha dotado de una Constitución, la ley se ha de respetar. ¿O es que acaso la legitimidad democrática que se está diciendo aquí que se haga es la que define el derecho a saltarse las normas de juego cuando se siente deseo? Pese a que la legalidad fije límites y garantías de igualdad para que no se prive de sus derechos a otros ciudadanos. Todos tenemos el mismo derecho. La pregunta, clara e inequívoca, y yo no he dicho en ningún momento que esté diciendo que la gente sea analfabeta. Afortunadamente en este país no es así. He dicho que la pregunta es confusa, no es clara y no da una respuesta inequívoca, porque, si no tengo entendido, todavía se tiene que decir ¿cómo se va a contar los votos? Hemos tenido ya, señor, ya hemos tenido dos tandas. Yo quiero cerrar y quiero cerrar también con unas palabras, no seré muy largo. Pero yo he leído atentamente la moción que ustedes me presentan y hay dos cosas que me saltan, ¿no? A ver, es donar suport al president de la Generalitat i a la convocatòria i a la materialització de la consulta dins del marc legal que és la llei de consultes populars i no referendàries. Aquí el problema està en que nosaltres entenem que aquesta llei no dona cobertura a aquesta consulta. Entenem. D'acord? Per tant, jo no em puc comprometre a posar tot el mecanisme en mans de qui convoca, si qui convoca o convoca basant-se en aquesta llei. Número 1. Entre altres coses, perquè si nosaltres estem aquí és gràcies a la Constitució. És gràcies a la Constitució que ens ho permet. I el que no puc és dir, si hi ha una cosa que la Constitució no admet, jo, com no m'agrada, doncs mira, passo. No pot ser. No pot ser, som constitucionalistes, ens agradi o no, ens agradi o no. ¿Vale? Per tant, haurem d'acceptar si el Tribunal Constitucional diu que això no és constitucional. ¿Vale? I després, clar, aquí, i em perdonarà vostè, senyor Gaspar, que sempre faci èfasi en el mateix, però clar, és que aquí fan una cosa que vostè diu,
Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar, per ser creïble i il·lusionant per la ciutadania, el compromís de totes les forces per iniciar una nova etapa de país marcada per la defensa i ampliació de l'estat del benestar, que vostès retallen, el combat contra l'atur, que vostès augmenten, la pobresa i la desigualtat, que vostès fomenten. Cony, i per què no ho fan? I per què no ho fan? O sigui, si nosaltres tenim un mar nou, senyor, tot serà collonut. Senyor alcalde. Però nosaltres ara no ho fem. Ara podem, es poden tocar les dues de la tarda si posem el debat això. No, no, només he llegit això que vostès diuen. Però és que vostè ha dit que vostès... Llavors, no, perdoni, però... estic jo amb l'ús de la paraula, jo a vostè però, no l'he interromput. Llavors dic, home, clar, vostès, si fem això, tot serà una meravella. Encara que governin els mateixos que estan governant ara i que no ho fan, però serà una meravella. No. Escolti, no m'ho crec, no m'ho crec. Però no és aquest el debat, no és aquest el debat. El debat és que nosaltres diem sí a la consulta, perquè estem disposats a que la gent s'expressi en un marc legal i acordat. I és així de senzill. No hi ha més. No hi ha més. I si és així, escolti, nosaltres posarem tots els mitjans a disposició del president de la Generalitat, del Parlament i de qui faci falta. Cap problema. Només que sigui legal i acordat. Punto. Doncs... No, és que m'ha nomenat i clar, no és el debat. Ja si vol, entrem. Sempre li dic a vostè que té la facilitat de semblar els benedictins. Clar, la fot i després diu que no és el debat. I em deixa a mi, doncs... Pues, dona, si no dic com deixo, però vostè l'ha posat? No, clar, és que està aquí la moció perquè la idea és aquesta, la intenció és aquesta. Escolti, Convergència i Unió que està al govern ara, he de tornar a recordar com es va trobar la Generalitat? He de tornar a recordar que vostè està orgullós de fotre edificis i no pagar-los? He de tornar a recordar això? És que no és el debat aquest, no és el debat, doncs no ho tregui vostè, per favor, que estem parlant de la moció de suport a la consulta. Estem parlant del suport a la consulta a la independència. Precisament, una de les coses que intentaríem evitar amb el nou país seria això. No m'ho treguin un altre cop, per favor, gràcies. Bueno, expressin vostès el seu vot. Senyor Marín. Plataforma en contra. Senyor García Bravo. Democràcia 3.0, abstenció. Senyor Albert. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, cor municipal, a favor. Senyor Alsina. El Partit Popular en contra. Senyor Ernica. ICV EUIA a favor. Senyor Gaspar. Convergència i Unió de Sant Andreu de la Barca, a favor. Senyor Nieto. PSC Sant Andreu de la Barca, en contra. Ara tenim la segona, que és la que hem presentat nosaltres. Que jo, com s'ha discutit, només faria llegir, sisplau, llegir els acords. Llegir els acords. Prescindim de tal. A veure, tenim tant dret a presentar una com l'altra. Tenim tant dret. No, no, que jo dic que pràcticament ara els acords i punt. Vale. Yo ya lo he dicho, solo leo los acuerdos y ya está. Los acuerdos. Primero, que sols una estratègia unitària de tot el catalanisme permetrà una sortida positiva de la situació actual, la superació del desencaixement entre Catalunya i Espanya, el reconeixement de Catalunya com a nació i la definició de l'estat espanyol com a plurinacional, pluricultural i plurilingüístic. Segon, que tenim el convenciment que no hi ha cap solució viable a la greu crisi institucional que travessa el país que no passi pel diàleg, la negociació i el pacte, com a condicions indispensables i prèvies a una consulta a la ciutadania. Tercer, que donem suport a la llei de consultes populars no referendàries. Quart, que en una llei de consultes populars no referendàries, com la que s'ha aprovat, no es pot fer una pregunta pròpia d'un referèndum. Per aquest motiu, cal saber que si la consulta no és legal i acordada, no es farà. Cinquè, que són moltíssims els catalans i les catalanes que desitgem votar
I per aquesta raó considerem que no hi haurà una solució més estable a l'actual distanciament que no passi per sotmetre'l al vot ciutadà. Si sé que hem de treballar per una reforma constitucional que faci d'Espanya un estat federal capaç de reconèixer la diversitat nacional. Espanya és una nació de nacions. Setè, tot i les dificultats del moment, els catalans i les catalanes tenim l'oportunitat de reflexionar sobre el nostre futur amb la voluntat de construir una Catalunya lliure, segura, pròspera, justa i honesta, especialment admetent el benestar de tots i cada un dels seus ciutadans i ciutadanes. Donar trasllat dels acords al govern de l'Estat espanyol i a tots els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i al Parlament de Catalunya. Jo els hi torno a dir una altra cosa. Brevetat, ho hem debatut. En el debat anterior estava implícitament en aquest debat. Per tant, intenté ser breu i passem a... Jo no vull debatir. Senyor Marín. Vuelvo a repetir. Le hago una pregunta, senyor Nieto. ¿Cuántas naciones hay en España? Aquí lo pone. ¿Cuántas? Varias. ¿Cuáles son? Bueno, a ver, Cataluña es una de ellas. Ha fet la pregunta. ¿Ya está? Cataluña es una nación. Señor García Bravo. Yo solamente voy a entrar en dos detalles de la moción. El PSC dice que apoya la ley de consultas populares, no refrendarias, dentro de la legalidad. Yo quiero recordar, insisto en el tema, que el PSC aprobó una ley de consultas que fue declarada, que fue suspendida por el Tribunal Constitucional. O sea, no es la primera vez que una ley de consultas aprobada por el PSC o apoyada por el PSC termina siendo declarada o suspendida en el Tribunal Constitucional. Y luego hay una cosa que no sé si es de, tiene encaje en el PSC de San Andreu de la Barca, que es que ya viene siendo habitual en el último manifiesto de la Diada. Se ha hablado de una Cataluña gran y lliure, que luego eso se suprimió a petición de Democracia 3.0, y ahora vuelvo a leer otra vez en la moción del PSC una Cataluña lliure. No sé si se ajusta al ideario del PSC, pero en San Andreu de la Barca, pero me gustaría saberlo. Bé, jo només volia posar en situació que aquí hi ha un model defensat per un partit polític que considera que per cert ha governat Espanya durant molts anys i que ha pogut implementar-lo en infinitats ocasions i no ho ha fet mai, però que ara sí que venen les presses per fer-ho, però és un model d'un partit polític. Això sí que és un model d'un partit polític. El que nosaltres proposàvem és, escolteu, no parlem de models, anem a votar i ja debatrem sobre els models. En un escenari de que decreta convocatòria 9-N i anem a votar, aquesta moció té tot el sentit del món. I nosaltres portaríem la nostra i portaríem aquest debat de caràcter polític. Però el que se'ns està dient és que, i amb això acabo, perquè ja ho hem debatut suficient, que cal el vot, que cal sotmetre el vot ciutadà una solució. I la seva solució és la reforma constitucional i, per tant, que aquesta reforma constitucional es voti. La nostra solució és que tothom voti l'opció que realment vulgui, no una reforma constitucional només, que també demanem que s'incorpora en el sinó. Per tant, escolteu, és que té plenament cabuda el que esteu demanant en el que nosaltres demanàvem. Sí, muy rápidamente, porque como hemos dicho ya, las dos prácticamente lo que cambian bastante. Pero sobre todo en el tema de la justificación, ahí cambian poco, porque volvemos a insistir, si leemos la justificación, el estado del bienestar, etcétera, etcétera, en la justificación de esta moción, es prácticamente lo mismo, ¿no? Esto incluso lo suscribiría hasta el presidente de la COE, ¿no? Diciendo, los ciudadanos tienen que estar muy bien, pero yo os voy dando garrotazos. O sea, en todo caso, lo que vemos es que el tema de la modificación, o sea, la reforma de la Constitución, que tanto ahora nos da por cogerla como un hierro ardiendo y que no nos queme, es una pena que durante todos los años que ha estado el derecho al trabajo digno y el derecho a la vivienda no se hayan dado cuenta ninguno de los partidos que hayan estado gobernando. Y ahora sí que nos damos cuenta cuando estamos y queremos modificar un modelo de Estado que no interesa al Estado central, evidentemente, porque si le interesara el diálogo que también se pide en esta moción, ya se hubiera dado. Pero en el momento que a nivel nacional se crean dos bloques, bueno, dos partidos mayoritarios en un bloque, apoyado por otros grupos, Cataluña se fija otro bloque que además
en uno de esos bloques de Cataluña, uno de esos partidos de Cataluña, también es cierto que han aprobado muchas leyes en contra de los trabajadores en el Congreso y ahora estamos modificando la Constitución. Modifiquemos la Constitución, pero para todo. Por lo tanto, creo que no solamente lo tenemos que llevar la reforma constitucional al tema del modelo territorial. Modifiquémoslo en todo. Igual que hemos dicho con el estatuto, por si hay aire por ahí, por si hay aire, a veces. Igual que hemos dicho con el estatuto, de que estaremos y queremos y tenemos el derecho a decidirlo todo. Pues aquí igual, la Constitución modificarla de arriba abajo. Gracias. Jo voldria aclarir un dubte que tinc, Federalisme, què vol dir? Aquesta és la seva pregunta, ja està? No. Bé, és que, clar, segons la resposta, jo entenc per federalisme que és una combinació d'estats o de nacions, no? És així o no? Aleshores, recorro a la pregunta, la que no està clara. Vol que Catalunya esdevingui un estat? Si federalisme és una combinació d'estats o nació, la pregunta és ben clara. Els federalistes en aquí han de dir que sí. La segona part. En cas de resposta afirmativa, vol que aquest estat sigui independent? Els federalistes aquí han de dir que no. Quin problema veiem en fer la consulta? Simplement són ganes de que no ens volen preguntar. Ja hi he acabat. Jo crec que no ens allargarem més. Ja, aquí tothom fa preguntes, tothom fa respostes i tothom tal. Home, és una mica... Jo espero que aquest debat en el futur sigui d'una altra manera, perquè va avançant, jo crec, que amb un camí que no és bo. Jo crec que va avançant amb un camí que no és bo i que no ens portarà massa lluny. Jo reitero, jo crec que el diàleg, el compromís, el respecte a la llei són els elements en els que s'han de produir doncs, aquest tipus de consultes. Fora d'això no anirem bé. I quan defensem una postura a ultranza, i ho dic per les dues bandes, a ultranza, per les dues bandes, malament. Nosaltres defensem el que defensem, evidentment, una nova relació amb l'Estat. Per nosaltres, com a catalans, volem un nou marc de relació amb Espanya i com a espanyols volem un nou marc de relació amb Catalunya. I això és el que volem. A lo millor ara no està de moda, ho reconeixem, però al final pensem que el seny s'acabarà imposant. Passem a la votació. Plataforma per Catalunya vota en contra. Senyor García Bravo. Democràcia 3.0, abstenció. Senyor Albert. No ens apropiem del seny, que no vol dir que els altres siguem fora assenyats. No. Votem en contra d'aquesta posició tan assenyada. Senyor Alsina. El Partit Popular en contra. Senyor Ernica. En contra. Senyor... Convergència i Unió de Sant Andreu de la Barca, en contra. Senyor Luis Felipe Nieto. PSC, Sant Andreu de la Barca, a favor. Bueno, l'alcalde exerceix el seu vot de qualitat. Vale. No, perdona. Aquesta és una moció nostra del Partit Socialista, no és una moció de tots. És una moció del Partit Socialista i el grup socialista majoritàriament ha decidit que aquesta és la postura. Vale? Quan envieu el govern de l'Estat a tots els grups parlamentaris, al Congrés, diputats del Parlament de Catalunya, pot constar que us heu quedat sols i que has tingut que fer valdre el vot? Home, quedarà tal com hagi de quedar, no, senyor secretari, que s'ha aprovat amb el vot de qualitat de l'alcalde.